Terrassa ha guanyat les eleccions en 6 dels 7 districtes i també ha estat el partit més votat en 27 dels 34 barris. El PSC ha guanyat en el districte 7 i en 7 barris. Vox ha estat la tercera força en 26 barris. Bona nit. L'Ajuntament ha rebut un total de 1.069 sol·licituds de plaça per a les escoles bressol municipals i les llars de la Generalitat per al curs 2023-2024. La demanda supera l'oferta perquè hi ha 684 places de 0 a 3 anys. Això significa que 385 nadons es queden provisionalment sense plaça pública. La gratuïtat del curs de 2 anys i la tarifació social expliquen l'increment de la demanda en els darrers exercicis. El Parc Audiovisual tornarà a acollir la gravació de Operación Triunfo amb un plató totalment renovat. Aquest cop, l'exitós programa s'emetrà a través de la plataforma Amazon Prime Video. Es preveu que l'emissió comenci a finals de 2023 o principis de 2024. Chenoa serà la presentadora. Analitzem els resultats dels comicis de diumenge per districtes i per barris. Tot per Terrassa és la força més votada en 27 dels 34 barris i el PSC en 7. Vox ha estat la tercera força en la gran majoria. Tot per Terrassa ha guanyat les eleccions en 6 dels 7 districtes de la ciutat. Al districte 3, la formació de Jordi Ballart frega el 38%. El 7 és el PSC qui ha obtingut la victòria amb un 28% dels vots, quedant la força municipalista com a segona. Els socialistes són segons a la resta de districtes, excepte en l'1, que és de Junts. Menys en aquest, a la resta, Vox és la tercera força, superant el 17% en el districte 3. L'opció de Tot per Terrassa ha estat la més votada en 27 dels 34 barris de la ciutat. On més suport ha rebut és el Segle XX, un 42%, i on menys, l'antic poble de Sant Pere, un 25%. El PSC és la primera força en 7 barris, gairebé tots a la zona est de la ciutat. Guadalhorce, Sant Llorenç, Can Boada del Pi, Can Anglada, Can Parellada, Montserrat i Vilardell, on supera el 30%. En tots ells, Tot per Terrassa ha quedat segona. Excepte en aquests i en 2 més, els socialistes han quedat segona força amb percentatges d'entre el 14 i el 27%. Junts ha quedat segona al centre i a l'antic poble de Sant Pere amb un 20% de vots. En 26 barris, Vox ha estat la tercera força més votada, fregant el 20% a Vilardell i Torresana. Esquerra ho ha estat en 4 barris, Junts en 3 i el PSC en 1. Esquerra és més forta a Can Aurell, Segle XX i Antic Poble de Sant Pere, i Junts en aquest darrer i també al centre i Vallparadís. La CUP gairebé arriba al 12% a l'Antic Poble de Sant Pere, el PP supera el 10% a Guadalhorce i Campalet 2 i Terrassa en Comú el 6% a Les Fonts i Cementiri Vell. Ciutadans no supera el 3% enlloc i on més s'hi acosta és a Can Boada del Pi. És significatiu el gairebé 4% de vot en blanc de Montserrat, molt per sobre de l'1,41% de mitjana a tota la ciutat. La participació en aquestes passades eleccions va ser del 50,86%, 10 punts i mig per sota d'ara fa 4 anys. Com és habitual, el districte primer va estar per sobre de la mitjana. Per barris, els veïns i veïnes que més van anar a votar són els de l'antic poble de Sant Pere, Centre, Vallparadís, Xúquer i Sant Pere. Per contra, on més abstenció es va registrar són Torresana, Egara, Sant Llorenç i Campalet 2. La participació a les eleccions municipals del 2023 ha estat una de les més baixes de la història a Terrassa. Aquest passat diumenge va anar a votar el 50,86% del cens, 11 punts menys que fa 4 anys. Les dades més minses es van registrar en les eleccions municipals del 2011, 2007 i 1999, anys en què no es va arribar al 50% de l'electorat.
Això, òbviament, s'ha traslladat a la participació desglossada al territori. El districte 1 ha tornat a ser, com acostuma a passar històricament, el que ha tingut més participació, amb un 57% de votants. Són 7 punts per sobre de la mitjana, però lluny del gairebé 70% del 2019. Altres districtes que han estat per sobre de la mitjana de la ciutat són els districtes 4 i 5. Per tant, els barris més cèntrics són els que han concentrat més nombre de votants, amb l'excepció de Xúquer. On hi ha hagut més participació ha estat a l'antic poble de Sant Pere, al centre, Xúquer, Vallparadís i Sant Pere. Per contra, on hi ha hagut més abstenció és el sector est i nord-est de la ciutat, amb participacions properes fins i tot al 40%. Can Palet 2, Sant Llorenç, Egre, Can Parellada i Torresana és on els ciutadans han anat menys a votar. La demanda de places públiques d'escola bressol supera l'oferta amb més de 1.000 sol·licituds per a 684 places. La gratuïtat del curs d'infantil de 2 anys i el sistema de tarifació social podrien explicar l'increment de la demanda. El 2 de juny es publicaran les llistes baremades. L'Ajuntament ha rebut un total de 1.069 sol·licituds per al curs vinent per l'etapa de 0 a 3 anys i s'ofertaven 684 places. Són 39 demandes més que l'any passat. Això significa 385 nadons que es queden provisionalment sense plaça pública. El passat 19 de maig es va acabar el termini de presentació d'instàncies de places per a les escoles bressols municipals i les llars d'infants que depenen de la Generalitat a Terrassa. Les primeres compten amb un total de 65 aules. Pel que fa a les llars d'infants, són 20 les aules que disposen. En concret, s'han presentat 98 sol·licituds per entrar a infantil 0, 26 més que l'oferta. Pel que fa als nascuts a l'any 2022, s'ofertaven 307 places i s'han rebut gairebé 500 instàncies. I per l'últim curs, infantil 2, s'han quedat fora 268 infants. Aquest serà el segon any que aquest curs serà gratuït. A més, ja serà el tercer any que el consistori aplica un sistema de tarifació social que fa que les famílies paguin segons el seu nivell d'ingressos. El proper 2 de juny es publicaran les sol·licituds amb els barems. Un cop acabi tot el procés, les famílies hauran de fer la matriculació a cada centre de manera presencial. La primera fase de les obres del carrer Col·legi ja estan acabades. La remodelació va començar al gener i ha afectat el tram comprès entre la carretera de Montcada i el carrer de Sant Domènec. La segona fase entre Doctor Cabanes i Del Vall començarà aviat. Per això, per arribar al pàrquing de la plaça Vella, s'habilitarà un accés provisional. Gairebé mig any després, el carrer Col·legi torna a estar obert al trànsit en el tram comprès entre el carrer Sant Domènec i la carretera de Montcada. Les obres van començar el 16 de gener per ampliar les voreres. Els treballs s'han aprofitat per instal·lar nou enllumenat i arbratge. Prèviament, durant els mesos d'octubre i novembre de l'any passat, al carrer Col·legi es va dur a terme la substitució de les canonades d'aigua. L'obertura del trànsit en aquest tram ve acompanyada pel tancament d'un altre, el que hi ha entre el Doctor Cabanes i el carrer del Vall. Aquí les obres consistiran en la construcció d'una plataforma única i la plantació d'arbrat. Ara bé, això comportarà que el recorregut habitual per accedir al pàrquing de la plaça Vella quedi tallat. Per aquest motiu s'ha habilitat un accés provisional, pujar per la Rambla d'Egre, girar a Iscle Soler i desviar-se pel carrer de la Unió. Les obres del carrer Col·legi tenen un cost de 120.000 euros i estan finançades pels fons Next Generation de la Unió Europea. Conscienciar la ciutadania més jove sobre les causes dels accidents de trànsit i les seves conseqüències amb imatges i testimonis reals. Així es podria definir la jornada Canvi de Marxa que s'adreça cada any a centenars d'alumnes de secundària. La jornada Canvi de Marxa és ja un referent en la lluita contra els accidents de trànsit entre els més joves a Terrassa. Aquest dimarts se n'ha fet una nova edició a l'Auditori Municipal. Cada any, centenars d'alumnes de secundària participen d'aquesta activitat educativa per conscienciar-los de les causes dels accidents i les seves dramàtiques conseqüències. La sessió comença com una festa, però de seguida arriben les impactants revelacions. Per als joves és dur, perquè un sempre pensa que li poden passar els altres, fins que té aquest cop de realitat i ho pot viure en primera persona i es dona compte de fins a on pot arribar la magnitud.
La projecció d'audiovisuals i les actuacions teatrals, junt amb la participació de membres dels cossos policials i de bombers, així com els testimonis de les pròpies víctimes o familiars, ajuda a transmetre la importància de les conductes responsables i d'autoprotecció, sobretot pel que fa al consum de drogues i alcohol. El 90% dels joves contesten que han sortit molt impactats i que el 64-65% que canviaran la seva actitud envers el que tenien pensat. Doncs això vol dir que d'algú deu servir aquest canvi de marxa, no? Canvi de marxa està organitzada per la Fundació Mutual de Conductors amb el suport del Servei Català de Trànsit i la col·laboració de la Policia Municipal de Terrassa. Ja es poden comprar les entrades per al debut dels Barcelona Dragons a l'Estadi Olímpic. El preu oscil·la entre els 9 i els 149 euros. El partit és dissabte a les 7 de la tarda contra els Helvètic Guards de Suïssa. Aquest dimarts a la tarda s'han obert les taquilles a l'Estadi Olímpic per comprar les entrades pel debut dels Barcelona Dragons a l'European League of Football. Serà aquest proper dissabte a les 7 de la tarda davant els Helvètic Guards de Suïssa. Els dies que la franquícia catalana jugui a casa, l'horari serà de 4 a 8 de la tarda. Dissabte també es podran retirar les entrades a partir de les 12 del migdia. El preu oscil·la entre els 9 i els 149 euros en funció de la localitat dins del recinte. Els nois i noies d'entre 4 i 14 anys pagaran 5 euros i els joves d'entre 15 i 18 tindran un 50% de descompte. Més enllà dels tiquets, s'han posat a la venda els abonaments de la temporada. L'espectacle del futbol americà professional, però, començarà hores abans de l'inici del partit als voltants de l'Olímpic. Tradicionalment, als Estats Units, famílies, amics i aficionats es reuneixen als estacionaments per menjar, beure i socialitzar. Hi ha previst la signatura de jugadors, castells inflables i concerts, entre d'altres iniciatives. Els Barcelona Dragons, que acaben d'arribar a un acord amb el grup inversor Elite Sports Equity, jugaran un total de 6 partits de l'LLF a l'Olímpic com a locals entre els mesos de juny i agost. Aterren a la ciutat després de 3 anys competint a Reus i fruit de l'acord amb el Terrassa Futbol Club i l'Ajuntament, propietària de la instal·lació. A la plantilla hi figuren 4 jugadors agarencs, 3 d'ells, Sebastian Bowen, Mamadou Tiobane i Mario Ruiz, es van iniciar en aquest esport amb els Terrassa Reds. L'objectiu no és un altre que lluitar per entrar en el playoff pel títol. De fet, els Barcelona Dragons han presentat aquest migdia la nova temporada de l'ELF, la tercera des del seu renaixement que comporta aquest canvi d'escenari de la franquícia, abandonant Reus per jugar els seus partits a Terrassa. L'entrada d'un nou grup inversor ha permès augmentar el pressupost entre un 20 i un 30%, amb l'objectiu també de dur a terme iniciatives per engrescar el públic familiar de l'àrea metropolitana. S'espera que l'Estadi Olímpic superi les 2.000 localitats en el debut de dissabte. Nuestro objetivo es llegar a las 2.000-2.500 personas para el primer partido de la SAE. Ese es nuestro objetivo para el primer partido y desde allí poder crecer aún más, tener 2 semanas donde jugamos fuera para poder invertir más en publicidad, campaña publicitaria. Mañana fuera del estadio pondrán una valla publicitaria con todos nuestros partidos, una valla de, si no me equivoco, 8 metros por 3 que estará ahí fuera. Estamos poco a poco, no es lo mismo ahora estar como el año pasado todo en Reus, donde teníamos todo centrado. Ahora tenemos nuestro centro de operaciones que está en Xaló y los partidos jugamos en Terrassa. El Sant Cristòbal ha tancat aquest dilluns la renovació de Dani Andreu com a entrenador del primer equip. El club parroquial ha emès un comunicat oficial on el tècnic i el club són partidaris de continuar la mateixa línia de treball que va començar amb la seva arribada. Amb tot, no ha estat fins a finalitzar la temporada quan s'ha tancat l'acord de renovació. L'entrenador signa per una temporada més. Andreu va arribar a Can Anglada el passat mes d'octubre per substituir Oliver Vallabriga, que va fitxar pel Cerdanyola de la Segona Federació. En els propers dies, Andreu començarà a planificar tota la temporada 2023-2024.
Dos nous fitxatges arriben a l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa. Marcel Tecles, procedent del Club Natació Sabadell, i Joe Bruce, del Club Natació Mataró. Tecles i Bruce s'afegeixen a les altres dues incorporacions que s'han fet oficials. L'experimentat jugador madrileny Gonzalo López Escribano, procedent del Club Natació Catalunya, i Gerard Cuacos, que en els dos últims anys ha defensat els colors del Mataró. Aquests quatre fitxatges venen a cobrir les baixes de Fran Sánchez, Adrià Delgado, Rubén de Lera i Víctor Flores. El Club Natació Terrassa Femení de Voleibol ha guanyat a casa contra el Sant Pere Pescador i aquesta victòria les classifica per a la fase final d'ascens a Primera Catalana. L'equip masculí va perdre contra el Sabadell i ja no té opcions per pujar de categoria. El Club Natació Terrassa Femení de Voleibol s'ha classificat per la fase final d'ascens a Primera Catalana després d'aconseguir una meritòria victòria a casa contra el Sant Pere Pescador per 3-1. En la darrera jornada d'aquesta segona fase, les agarenques van signar un gran partit i finalitzen en tercera posició del grup de promoció A. Les de Xavi Dobon van fer un molt bon inici de partit i no van donar opcions a les visitants. Tot i posar el 2-0 en el marcador amb parcials favorables de 25-22 i 25-17, les locals no van poder tancar el partit i van cedir en el tercer per un ajustat 23-25. La reacció de l'equip va ser molt bona i es va imposar en el quart i darrer set per 25-18. Després d'aquest triomf, les de Dobon afronten la fase d'ascens final amb la màxima il·lusió i garanties possible. Es disputarà el cap de setmana vinent i el rival al quarts de final serà el Club Natació Sabadell, segon classificat del grup de promoció B. El partit es disputarà dissabte 3 de juny a la 1 del migdia. En cas de victòria, les agarenques disputarien les semifinals a la tarda contra el Virolai. D'altra banda, l'equip masculí va caure derrotat a casa contra el Natació Sabadell per 3-1 i ja no té opcions de classificar-se per aquesta fase d'ascens. L'11 de juny, Matadepera celebrarà la primera edició del Dia del Jazz, una jornada popular que contempla concerts, una masterclass i una jam session, entre altres activitats. Matadepera tindrà el seu dia dedicat a la música de jazz. Aquest dimarts sonava el saxo de Quim Anglada acompanyat al piano de Gerard Casulleres en l'acte de presentació del Dia del Jazz a Matadepera. El pròxim 11 de juny s'estrenarà la primera edició del Dia del Jazz, una jornada popular dedicada a la música de jazz al carrer. La iniciativa és de l'associació Freddy's Jazz Band, lligada a l'Escola Municipal de Música Frederic Mompou, amb l'objectiu de promoure aquest estil musical entre els més joves i fer pedagogia del llenguatge de jazz. La idea és promoure exactament la gent jove i sobretot fer el jazz des de baix i des de casa i des de la màxima proximitat, que és bastant important. O sigui que està adreçat a la gent d'aquí i gent jove. Jazz tocat per nens o per gent jove fa que altra gent jove passi a ser públic d'aquest tipus de música. És important que hi hagi moltes bandes de gent jove que generen perquè són referències. Els primers convidats a la jornada és la Sant Andreu Jazz Band, que participarà d'un doble concert de Big Band a la plaça de Cal Valdiró a partir de les 8 del vespre. La jornada arrencarà a 2:15 del matí amb un recorregut per la població que culminarà amb un concert de les bandes de Sant Andreu Jazz Band i la Freddy's Dixie Jazz Band. Una masterclass sobre pedagogia del llenguatge musical donarà pas a una jam session intergeneracional amb la participació dels músics terrassencs de llarga trajectòria com són el trompetista Josep Maria Ferràs i el bateria Adrià Font. El Festival de Jazz Terrassa dona suport al Dia del Jazz de Matadepera, una població amb la qual ha compartit diverses col·laboracions amb la música de jazz com a protagonista. Operación Triunfo torna al parc audiovisual 3 anys després. Amazon Prime Video ha adquirit els drets d'emissió i la presentadora serà Chenoa. Els càstings es faran entre juliol i setembre. El de Barcelona està previst pel 3 de juliol. El programa es començarà a emetre a través d'aquesta plataforma a finals d'any o principis de 2024.
El Parc Audiovisual de Catalunya tornarà a acollir la gravació d'Operación Triunfo. Aquest cop, l'exitós talent show s'emetrà a través de la plataforma Amazon Prime Video. A la nova edició, l'acadèmia es renovarà totalment amb un espai més gran que disposarà de molta llum natural. Les gales tindran una durada de 90 minuts, que es veuran en exclusiva a Prime Video amb un nou plató i nou jurat. Després faran una postgala. A més, s'emetrà un magazín diari. El canal 24 Hores es podrà seguir a YouTube de manera gratuïta. Una altra de les novetats és que també es farà servir la plataforma Twitch, que pertany a la companyia d'Amazon. Es preveu que l'emissió comenci a finals d'aquest 2023 o a principis del 24. La presentadora també canvia, serà Chenoa, l'exconcursant del mateix programa. Amazon Prime Video ha adquirit els drets de l'emissió d'OT i emetrà una nova edició. Per primer cop, una plataforma oferirà gales en directe d'un reality. Els càstings es faran el juliol i el setembre. A més, tornarà al format OT Cover. Continuen Noemí Galera com a directora de l'acadèmia i responsable dels càstings i Manu Guix serà de nou el director musical. També repetiran Mamen Márquez com a professora vocal i Vicky Gómez com a coreògrafa. El jurat i la resta de professors encara estan per concretar. La tècnica i la creativitat estan més unides del que sembla. Dos curtmetratges vinculats a la Universitat Politècnica s'han projectat al cinema Catalunya. Són Maldita, una història d'amor amb Sarajevo, d'Ivan Zainos, i Marzoman, de Vanessa del Campo. L'àrea de cultura de la Universitat Politècnica presenta dos curtmetratges d'alumnes vinculats a diferents centres de la UPC. El director de documentals sorgit de l'Escola d'Òptica, Ivan Zainos, guardonat per aquest treball amb un Premi Goya i 17 premis internacionals més, presenta un retrat personal de la relació entre les ciutats de Barcelona i Sarajevo. Aleshores, volíem fer aquest homenatge a la ciutat de Sarajevo i també a aquesta solidaritat que va sorgir des de Catalunya. Normalment sempre la relació és amb el conflicte bèl·lic, no? I el record que tenim és de la guerra. I la idea va ser fer un documental amb una base musical, amb un artista d'allà de Sarajevo, que es diu Bojo, i amb una col·laboració amb la Clara Pella, d'aquí de Barcelona. I aleshores té un to molt poètic, però en realitat és una història d'amor entre dues ciutats, en aquest cas Sarajevo i Barcelona, simbolitzant aquesta fraternitat entre Bòsnia i Catalunya. El fil conductor és a través de Bozzo Breco, un artista multicultural i revolucionari que canta la vida i la superació. Aquest és el cinquè documental de Zainos que també aborda temes com la salut pública, la violència de gènere o el medi ambient. Aquesta és la primera vegada que es fa una sessió com aquesta al Cinema Catalunya, en col·laboració amb l'Ajuntament, per mostrar el vincle que es planteja entre la tècnica i la creativitat. Un programa que vol donar a conèixer el talent, l'enginy i la creació dels nostres estudiants i els exestudiants, com és el cas de l'Ivan. Explicarem que el talent tecnològic i científic no està renyit amb l'artístic i creatiu. A l'acte d'aquest dilluns també s'ha projectat el multipremiat curtmetratge Marzoman, una producció belga sobre la ingenuïtat humana dirigida per Vanessa del Campo en col·laboració amb l'Escola d'Enginyeries de Terrassa. Com sonaven els cants hispànics medievals? Aquesta és la pregunta que està intentant respondre un equip d'investigadors de la Universitat Complutense de Madrid a Terrassa. La seu d'Ègara és l'escenari escollit per fer les simulacions. La seu d'Ègara està sent un dels pilars per descobrir com sonaven els cants hispànics medievals, una música litúrgica pròpia de la península ibèrica i equivalent al cant gregorià. La professora de la Universitat Complutense de Madrid, Carmen Julia Gutiérrez, encapçala una investigació per recuperar aquests sons que l'ha dut fins a Terrassa. En tractar-se d'una música prèvia a la creació del sistema de notació musical actual, avui dia les melodies que es cantaven són un misteri. En comptes de les partitures en pentagrames, aleshores s'utilitzaven els anomenats neumes, uns petits símbols dibuixats sobre la lletra de la cançó. Per desxifrar-ne el significat i saber com sonaven aquelles músiques, les esglésies de Sant Pere han estat l'espai escollit per poder-ne fer les simulacions. Lo que nosotros queremos es hacer una reconstrucción del canto tal y como pudo haber sonado en su momento en una de estas iglesias, puesto que era el repertorio que se cantaba, por ejemplo, en el siglo VII en una iglesia como esta.
Para eso hacemos una reconstrucción virtual acústica del edificio. Un ingeniero acústico ha venido a tomar las planimetrías y para hacer auralizaciones. Evoca, un quartet d'especialistes en cant medieval, són les encarregades d'interpretar les melodies perdudes. Posar-hi veu femenina és un biaix de gènere buscat expressament per una investigació que és conscient que mai podrà saber del tot si l'acaba encertant. Jamás lo sabremos. Nos estamos intentando acercar lo máximo con todas las herramientas que tenemos, cada vez tenemos más herramientas, entonces vamos precisando algo más, pero nunca lo sabremos. Entonces esto, por ejemplo, estar en este espacio hace que la emisión de la voz sea una concreta, no sea una para un auditorio operístico, ¿no? Es un espacio más reducido, por ejemplo, o el tipo de reverberaciones va a generar una serie de armónicos que va a permitir que afinemos de una forma u otra. Enguany, aquesta recerca de la professora Gutiérrez ja ha vingut a Terrassa 3 vegades, l'última aquesta darrera setmana. La madrilenya dona per fet que en el que queda d'any visitaran la Seu d'Ègara més vegades. El resultat final en serà una reconstrucció virtual que es podrà veure i escoltar. La cantant terrassenca Aurora Coca presentarà a finals de juny el seu primer disc. Per obrir boca, acaba de veure la llum el seu primer single, Què se sent? El videoclip es va gravar en part al Cinema Catalunya, un tema pop amb tocs vintage que serveix avui per acomiadar-nos. Gràcies per la seva atenció i la seva companyia. Bona nit i fins demà.